Vaig triar el grau de traducció i interpretació perquè ofereix moltes opcions de llengua C i perquè et permet escollir opcions úniques com l'àrab o el japonès. A més, m'ha permès crear el meu propi itinerari i he pogut escollir la combinació d'idiomes que més m'interessava. En el meu cas, són el francès i l'àrab. Si em preguntessin què és el que més valoro dels anys que porto fent el grau i per quines raons, diria que el que més m'agrada és que rebo una atenció molt personalitzada per part dels professors, que els grups són petits i que això permet avançar molt a l'hora d'aprendre idiomes. També m'agrada veure que he après moltíssim d'àrab i que el meu nivell de francès ha millorat. Al grau es respira un ambient de multiculturalitat perquè tens companys que venen de molts països. A més, hi ha molts estudiants Erasmus i això et permet practicar més els idiomes que estàs aprenent. De la meva experiència al grau, en destacaria en primer lloc les possibilitats d'intercanvi amb universitats d'arreu del món que per mi personalment van ser molt enriquidores, tant a nivell personal com acadèmic. En segon lloc, el fet d'haver treballat aspectes múltiples relacionats amb les llengües i les cultures estrangeres i també amb la pròpia llengua i la pròpia cultura. Finalment, destacaria un ambient que fomenta molt l'intercanvi cultural i, per tant, també la curiositat intel·lectual. També, segons la meva experiència i dels meus companys de promoció, el grau ens prepara per camps professionals directament relacionats amb la traducció pròpiament dita, però també suposa una base molt sòlida perquè posteriorment cadascú s'especialitzi en altres àmbits indirectament relacionats, com són, per exemple, les relacions internacionals, la comunicació, mediació, didàctica de llengües estrangeres, entre molts altres. És a dir, al final el grau formen coneixements aplicables a un ventall molt ampli de disciplines diverses. Jo recomanaria el grau a persones amb interès per les llengües i les cultures estrangeres, però també per la pròpia llengua i la pròpia cultura, persones a les quals els interessi la comunicació en qualsevol dels seus vessants i amb molta curiositat intel·lectual per tot tipus de temes i de disciplines. El català, el castellà, o l'anglès, el francès o l'alemany, l'italià, el portuguès, el rus, el xinès, el japonès, l'àrab o el coreà, el romanès o el grec modern són les llengües que oferim al grau de traducció i d'interpretació i que es poden millorar mitjançant convenis de col·laboració i mobilitat amb universitats d'arreu del món. D'aquest grau m'agradaria destacar sobretot el compromís de tots els que hi treballem, sigui en l'administració i els serveis, o com a docents. Per a nosaltres és una gran satisfacció saber que els alumnes en acabar poden oferir serveis lingüístics de qualitat a una gran quantitat d'empreses i organitzacions, editorials, escoles, mitjans de comunicació, productores audiovisuals, empreses de serveis lingüístics, multinacionals, empreses tecnològiques, empreses d'exportació, etc. També formem en interpretació en unes aules excepcionals, úniques a Europa, que reprodueixen les cabines d'interpretació de conferències de les institucions europees i els principals organismes internacionals.